Convertir-se en pare o mare canvia la vida de les persones. Però segurament no hi ha paraules que defineixin millor la condició de la Montserrat Serra que les d'artista i mare. I és que la maternitat l'ha rescatada d'una sequera creativa com a pintora. Tinc tres fills, la gran té 6, l'altra 3 i un petit de 1. Doncs cada embaràs i cada postpart em va portar a connectar-me més amb la creativitat i amb la necessitat de crear físicament alguna cosa. I poquet a poquet vaig tornar a agafar els pinzells i vaig tornar a veure si encara tenia aquella cosa dintre de voler expressar a través de la pintura. El fill més petit de la Montserrat, en Darius, li fa companyia a l'estudi sempre que és possible. Veient-la pintar, sembla que hi ha un fil invisible entre la criatura, la mà i el pinzell. Les obres que faig volen representar el caos i a la vegada l'alegria i tota la vida que et porten les criatures. I que no sé si és per el meu tarannà o perquè és el que jo trobo entre la maternitat, que tot i ser realment a vegades cansat i com que no pots més, però algo et dona energies, no? I per això aquests colors vibrants i plens de llum. La pintura de la Montserrat podria englobar-se dins el que ara es coneix com art teràpia, una disciplina que va descobrir fa 10 anys com a mètode d'autoexpressió. I va ser una cosa que vaig trobar sense voler. Jo venia de la Massana i de com vaig trobar aquesta oferta de l'art teràpia i un cop a dintre vaig veure que realment és una eina que sense adonar-me'n ja l'estava utilitzant com a eina terapèutica, perquè l'art en si ens ajuda a expressar allò que tenim a dintre i que a vegades no sabem posar-hi paraules. Seguint aquesta línia, la Montserrat ha creat un programa especial de postpart a través de l'art. M'encantaria poder-ho compartir amb altres mares que volguessin connectar-se d'aquesta manera amb la seva pròpia essència sense deixar els seus fills, no? Perquè sembla com que en la primera etapa de la maternitat, quan són tan petits, no pots fer res. O els deixes realment o amb ells no hi ha lloc on te puguis anar. I no és així, o sigui, es pot combinar. Ara mateix la Montserrat es troba en la fase de recerca de galeries i espais on presentar la seva obra. Però a les xarxes socials ha trobat un bon canal de comunicació que li ha obert portes internacionals. Estic en un grup, per exemple, amb artistes d'Estats Units, de Chicago, de Nashville, on ens trobem quinzenalment per fer un cercle de creativitat, ens parlem per Skype i ens comentem dubtes del procés creatiu, de com ho tens per anar amb galeries, que et presentes a algun lloc, com fas per enviar les obres, i clar, això seria impensable si no hi haguessin les redes socials.